El proyecto Castor es clave para entender toda una arquitectura de impunidad que se ha construido con unos efectos devastadores en la sociedad y en el medio ambiente y en nuestra economía. Es cita a judici. Arrel de la seva participació en el projecte Castor, l'empresa Escal UGS, el govern espanyol i el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, el Banc Europeu d'Inversions. Nosaltres el que demanàvem era que s'estudiés el risc sísmic, que es fessin informes i que aquest risc, una vegada estudiat i ben informat, s'administrés, se gestionés bé. Evidentment, com no es va acceptar el risc, ja no es va poder gestionar. Qui mana no és l'administració pública, diguéssim, qui és a priori ha de prendre les decisions, sinó aquell sector empresarial que es vol potenciar o que té el poder. Tots els papers de l'AUCA són per ACS. Constructor, concessionari, el controlant en un 66%, i subcontractista, a més de comissionista. Són l'evidència que allò que es va aprovar era injust i legítim, però també estem veient que potser també era il·legal. Doncs mireu, les retallades en educació i salut del 2010 al 2014 a Catalunya van ser al voltant de 2.449 milions d'euros, més petita que el Castor. I la manera de generar democràcia popular també és empoderar-se de la ciència. Quantes corrupcions condensa el cas Castor, perquè pràcticament té tots els patrons de conducta dels últims 10 anys, és a dir, al darrere hi ha un bipartidisme, no?, directament implicat, la retorsió del dret administratiu, els decrets a la carta, els nomenaments a dit, les decisions ad hoc, les clàusules d'escàndol, el rescat públic de fallides privades i cobrar també, això entra dins del miracle puntualment de l'administració pública en menys d'un mes. Us emplacem doncs després de l'estiu amb la publicació de la sentència que recollirà de manera més àmplia tot compartit en aquest judici Castor i l'anunci dels propers passos de l'estratègia de la societat civil organitzada davant l'arquitectura d'impunitat i el capitalisme d'amiguet. Recordeu que això només és el principi. Moltes gràcies.